Hola, molt bona nit. La situació meteorològica al cap de setmana es presenta de moment amb temperatures més altes de les que hem tingut els últims dies i amb més nuvolositat. De fet, fins i tot dissabte de vesprada podríem tindre algun ruixat. La pròxima setmana la situació canviarà i més que vent de sud-oest entrarà vent de llevant i la probabilitat de precipitacions augmentarà. Per tant, de moment, el protagonista del cap de setmana seran les temperatures que continuaran altes o fins i tot més altes de les que hem tingut, com comentem, els últims dies. Ara després repassarem les màximes de la jornada d'avui. Veiem algunes imatges perquè avui també hem tingut de matí com a protagonista eixa boira costanera, eixa boira marítima que s'ha afectat les zones litorals del punt d'Alacant i també de zones litorals de Castelló, una boira que ha sigut presents, núvols baixos, destacables a primeres hores i que han reduït la visibilitat de manera important, tot i que després s'han desfet, i el que hem tingut a migdia ha sigut sol amb núvols mitjans i alts. Este tipus de núvols baixos són normals en aquestes èpoques de primavera, a principi de la primavera, quan la mar encara està prou freda. Recordem que estem en el moment de temperatures més baixes de l'any, al voltant dels 15-16 graus, i està arribant aire càlid que arriba des de la zona del nord d'Àfrica, i això provoca que en la part inferior d'aquesta massa d'aire més càlida, amb contacte amb la superfície de la mar, que està relativament freda, provoca aquestes boires que així veiem s'han format cap a Alacant, també cap a Castelló, i després, espentades per la nuvolositat i pel vent de sud-oest, han anat cap a mar endins i ha deixat un dia, bàsicament, núvols, però núvols de tipus mitjà i alt. En aquestes imatges es veu com la massa d'aire més càlida sobrevola eixa mar més freda i la part inferior és la que s'atura i provoca la condensació i la formació d'aixos bancs de boira que afecten principalment les zones costaneres i, com comentem, és més ben normals d'esta època de l'any i que demà encara matí podria formar-se en algunes zones, però com comentem, la situació té tendència ja a ser diferent la setmana pròxima amb una massa d'aire que ja no seria tan càlida. I a banda dels núvols del matí, núvols baixos i aquestes boires costaneres, també hem tingut núvols mitjans i alts, núvols alts, que han deixat una eixida del sol rogenca en alguns punts on no hi havia aquests núvols baixos, la mar molt tranquil·la. I observen, el que hem tingut també és un efecte òptic, un fenomen òptic que es provoca amb aquests cristalls del gel que tenim en aquests núvols alts, i observen, s'ha arribat a formar, com veiem en les següents fotografies, halo solar. En aquest cas, sempre, recorden, es forma amb aquest tipus de nuvolositat que era el que hi havia per la part superior dels núvols baixos. És un efecte òptic, normalment, sempre, recorden, al voltant del sol, cal tapar el sol per veure molt bé aquesta mena d'arc que envolta, en aquest cas, una circunferència tota la zona solar. S'ha pogut fotografiar de diferents punts del territori, com ara, per exemple, la zona de Caudete de las Fuentes. Ens envia aquesta fotografia Juan Carlos García. Els núvols alts també han deixat una vesprada en general de temperatures suaus i observen aquesta fotografia de Montgó perfectament, en aquest cas amb bona visibilitat, que ens envia la fotografia Toni Bolufer. Les temperatures màximes d'avui en molts punts han baixat 1 o 2 graus respecte a ahir, tot i això cap a zones d'interior encara han sigut altes i per damunt dels 20 graus en molts punts. Observen com la màxima d'onda avui ha sigut de 22, ahir parlaven de valors de 24 i de 25, Castelló ha tingut 21, la Vall també 21, a Cinctorres han arribat avui als 20, Peníscola, a l'observatori situat al Gran Hotel, han arribat als 20 també, i vegem que ha sigut molt pareguda la de Cinctorres cap a l'interior i Vinaròs, que ha tingut 8-9. El vent que entrava de mar cap a terra ha frenat les temperatures màximes. Ens desplacem més cap al sud, a València hem arribat a la zona de Xàtiva, és on més calor ha fet, cap a la zona, en principi de la zona de la costera, han arribat als 27 a Xàtiva, Bunyol ha tingut 25, Canals 26, Xelva ha arribat als 25, Fontanars en tenia 24, i cap a les zones costaneres, avui la brisa, a l'Observatori de Vivers de València, avui hi ha hagut 19, però a l'aeroport hi ha hagut 22, 3 graus més altes. Es notava clarament, més prop del litoral, la temperatura més alta ha sigut una miqueta més baixa que a les zones d'interior. L'efecte de les brises avui ha sigut ben notable. Veiem cap a la zona d'Alacant, Alcoi ha tingut 25, també Villena, Elda 24, Alacant ha arribat als 23, també Pego, i Torrevieja, s'ha notat també el tema de la brisa, ha arribat als 19 de màxima. Les imatges de satèl·lit el que mostren és d'on venen els canvis que tenim este cap de setmana. Observen que arriben núvols de moment, els que hem tingut avui, aquests núvols mitjans i alts acompanyant la massa d'aire més càlida, i el front i la borrasca de la que estem parlant estos dies, que continua situada cap a l'oest de la península, espenta este front, que és el que ja acabarà passant per la península i ens arribarà a nosaltres demà de vesprada. I és el que no arriba molt actiu, però sí que podria descarregar alguna precipitació. De fet, en el mapa que mostra la distribució de la pressió atmosfèrica a nivell del mar i mostrem la successió pel que fa al dia d'avui i també demà i després demà, es veu com evolucionarà este front. Este front evolucionarà lentament, no arribarà molt actiu. Aquí tenim la situació del dia d'avui. Demà al migdia ja ens arriba a nosaltres i passa entre dissabte i diumenge. Passa amb vent de ponent, per tant no arriba molt actiu, però sí que és un front que demà de vesprada deixarà un cel més tapat i, com comentem,
la possibilitat d'alguna gota. Pel que fa a temperatures i a probabilitat de pluges, vegin vostès en particular l'observatori de Sagunt. El més destacable, en roig les màximes, en blau les mínimes, la pujada de temperatures de dissabte, valors per damunt de 25 graus i en alguns punts del litoral de Castelló podrien fregar els 30. Es mantindrà pareguda diumenge i la setmana que ve tot canvia. Entra vent de llevant, més humit i baixada notable de les temperatures màximes amb valors que quedaran inferiors als 20. Per tant, és el cap de setmana els 2 dies de temperatures més altes dels pròxims dies. I pel que fa a la probabilitat de pluja, també moltes persones preguntant han vist al cap de setmana, no hi ha probabilitat de precipitacions, sobretot al litoral, i sí que augmenta a partir de dimarts i de dimecres. Situació revolicada i caldrà seguir, sobretot per les festes d'Alcoi. En principi, l'oratge de la pròxima setmana serà més variable i augmentarà molt la probabilitat de ruixats i alguna tempesta. I vegin vostès com evoluciona el front. El més destacable és que tenim dissabte i diumenge les pluges concentrades cap al centre i cap a l'oest de la península, alguna gota que pot arribar cap a l'interior de Castelló i avança una miqueta diumenge, que serien les gotes del diumenge de matí. Per tant, a nosaltres no ens arriba tota la precipitació que sí que caurà este cap de setmana cap al centre i cap a l'oest. De fet, ho veiem en els mapes de símbols. Matí de dissabte, matí tranquil, sol, dominat pel vent de ponent encara, temperatures fins i tot més altes. No descartem alguna boira en zones litorals, es desfaran. Dissabte de vesprada és completament diferent al matí, augmentarà la nuvolositat, arriba el front, el cel quedarà tapat i podia caure alguna gota cap a les zones de muntanya. S'ha anat ràpidament el mapa, alguna gota demà de vesprada, dissabte podíem tindre. Diumenge, al matí encara quedaran núvols, alguna gota cap a Castelló, però diumenge el front passarà ràpidament i al migdia ja lluirà el sol, amb temperatures no tan altes com les de dissabte, però encara calor. I observen, dilluns, dimarts, el vent ja no gira de sud-oest, girarà, bufarà de llevant i de gregal. Més nuvolositat, cel tapat, humitat més alta, alguna gota cap al nord d'Alacant i aquestes gotes podrien anar més a partir de dimarts i de dimecres. D'això ja en parlarem la setmana que ve, però sí que la situació meteorològica serà diferent a la del cap de setmana. Este cap de setmana, més calor, sobretot dissabte, i atenció, dissabte de vesprada, diumenge de matinada, algun ruixat podríem tindre d'eixe front, que no és molt actiu, però que passarà ràpidament. Acabarem amb imatges i fotografies, a vegades també el recordatori de l'eixida i la posta de sol. Recorden, demà, l'eixida, guanyem cada dia un minut de matí de vesprada al voltant de les 7 i 20, la posta al voltant de les 20 i 40 hores. Este cap de setmana, dissabte, no podrem veure molt el cel per la nit, però diumenge, si miren el cel, veuran que la lluna està al costat d'una estrela molt brillant. La lluna el diumenge ens indicarà, que podríem utilitzar-la com una mena de far, la tindrem al costat del planeta Júpiter. Si volen veure això, observen, diumenge miren cap a la lluna i tindran el planeta Júpiter. Si ho fan això a les 9 de la nit i se giren i miren cap al nord, veuran passar l'estació espacial. Això serà entre les 9 i 3 i les 9 i 5 minuts. Per tant, espectacle astronòmic, tot i que demà no podrem disfrutar perquè demà estarà núvol, però diumenge de vesprada poden intentar-ho. Acabem així, amb imatges i fotografies que agraïm, que recorden que es poden enviar al correu electrònic oratge@tudormediterraneo.es. Moltíssimes gràcies per les seues imatges i fotografies que, com aquestes, ens permeten fer un recorregut pel nostre territori. Moltes gràcies, que passen molt bona nit i molt bon cap de setmana.